Què, on és la mare? Ei, hola. Què et passa, tu? Que no et trobes bé? Sí, no t'amoïnis. És que em van atracar. El dia que celebràvem el nostre aniversari, tu. Com que et van atracar? I duia el regal de la Paz a la bossa. Això és el que em sap més greu. I totes les trucades que he hagut de fer per anul·lar les targetes. Deixa estar el tema del mòbil. Sembla que sigui l'únic que et preocupi. Oh, és que em fa ràbia. Es va fer bastant mal. Sí, on et vas fer mal? Oh, ja estic bé. El noi li va estirar la bossa, però ella la va agafar i li va fer mal a la mà dolenta. Ja sé que no ho hauria d'haver fet, però va ser instintiu. No s'ha de fer mai. Ja ho sé. Vam anar a l'hospital i després vam fer la denúncia a la policia. Ja veus quin aniversari. I què t'ha dit el metge? No, el metge només m'ha dit que he de descansar molt. I és el que estic fent. I com és que no ho he sabut fins ara, jo, això? Jo ja li vaig dir que t'hauria... Clar. Molt bé, no m'hi fico més. Vols un cafè? Sí, per favor. Va. Que no et volia molestar. No va ser tan greu. Escolta, si t'atraquen, jo ho vull saber, eh? Ah, tens molta feina i, no sé, últimament no estàs gaire disponible. No és cap retret, que consti. Però això no hi té res a veure. Jo sóc el teu fill i si tu vas a l'hospital i jo les he de saber, aquestes coses, home, on s'has vist? Si no tingués ningú que em cuidés, t'ho diria. Però tinc la Paz, que fa el que pot. M'he sentit molt cuidada. Per què no fem una cosa? Per què no em quedo jo aquesta tarda? Si ens tu, Paz, podràs anar a treballar, què et sembla? Esclar que sí. Si pots, Sí, jo tinc el dia lliure avui. Ara hauré d'anar a treballar. Em sap greu. Que, per cert, jo us havia portat uns pals per anar a caminar de regal, però clar, com que no m'expliqueu res, no... Mira, 3, just. 1, 2, 3, cap a casa. I ara compto 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apa, esperar. Estàs a punt de guanyar-me una altra vegada. Que no entenc per què sempre em guanyes tu. Bueno, perquè jo sóc prudent i tu ets una temerària jugant a això. Em toca. Oh! Ho sento, 3. 1, 2, 3, ja està. S'ha acabat. En fem una altra? Ah, vols dir? No vols sortir una miqueta? No. Portem tota la tarda aquí a casa tancats. Marxa tu, si vols. No. No, a mi em fa mal tot el cos. Si em moc, encara serà pitjor. No, jo ho deia perquè t'anirà bé estirar les cames i això. Però puc estar perfectament sola, la veritat. Tota la tarda que ets aquí. A més, la Paz arribarà d'aquí un parell d'hores. És que no sé què us penseu que em pot passar. No, res. No, si a mi també m'anirà bé si descanso, perquè si no... Va. L'agafes tu? Sí. Sí. Sí, un moment, sisplau. Sí. Sí, sóc jo. Sí. Vinc ara mateix. No, em va perfectament. Sí, no s'amoïni, l'he entès. Sí, passi-ho bé. Han detingut un sospitós amb la descripció que els hi vaig donar. I volen que vagi a comissaria per identificar-lo. Però tu el vas veure? Venia cap a mi i no sé per què m'hi vaig fixar i es veu que estava fitxat. Va, anem? A la comissaria? Sí, que no m'has sentit. Volen que l'identifiqui en una roda de reconeixement. Ara mateix? Sí, va. Sí, però escolta, tu no has dit que et feia mal tot? Vols dir que et convé? Oh, esclar que em convé. I no serà un mal tràngol per tu? No pensava que em trucarien i ara m'han agafat ganes de solucionar-ho. D'acord, doncs va, anem. No tinc ganes que li caigui el pèl a aquest desgraciat. Com pot agredir una senyora gran i quedar-se tan tranquil? Sí, i no tenir por d'ella. M'hi acompanyes, no? Sí, vés a buscar l'abric. Sí. T'imagines que recupero el mòbil de la Paz? Ui, mare, aquest mòbil deu ser a l'altra punta del món ja. Tu has vist la cara del policia? S'ha quedat parat, És que l'has reconegut molt ràpid. Que no s'havia molestat ni a canviar-se de roba. Potser no en té més. Què vols, ara? Que em passi pena? No. Ai! Si recuperés el mòbil de la Paz ja seria la pena. Ai, treu-t'ho del cap. Ja t'han dit que és molt difícil que això passi. Estic baldada, però tenia ganes d'oblidar-me d'aquesta història. Mira, menys d'una setmana i a judici. Sí, tant de bo sempre fos tan ràpid, no? Ai...
Et fa mal o què? No, no gaire. Tens raó. T'ho hauria d'haver dit. Però és que últimament et veig tan amoïnat. No estic amoïnat. Estic... No sé què et passa, però no estàs bé. No m'ho vols explicar. M'agrada ajudar-te. Ja ho sé. I si tens algun problema el vull saber. Si no és una falta de confiança, oi? Exacte. Ets la meva mare i qualsevol cosa que necessitis... Gràcies. Saps què penso? Que tinc molta sort de tenir-te com a fill. Que tous que ens posem, eh? Quan ens trobem malament.